Fushigi Yugi, el joc misteriós. El manifest de la reencarnació. Som la mateixa persona, tu i jo, recorda-ho. La Miaka. La Miaka i en Taka. Pensa que el que ens fa estar junts és que ens estimem. La Miaka i en Taka ja tornen. Sempre cada nit fa molt... Keisuke! La Yui al telèfon! Que bé. Taka, ja hem trobat la tercera pedra a la bola dels records. Sí, per fi he pogut recordar-me de tots. Però tinc por. La Taitsu va dir que un esperit maligne s'hi interposaria. No t'amoïnis. Mentre nosaltres estiguem junts, guanyarem. Taka, promet-me que m'estimaràs sempre. Sí, tots dos estan molt bé. I sembla que no estan ferits. En aquest moment es fan moixaines davant meu. Yui! Hem aparegut a casa de la Yui. Aquella llum vermella de l'institut éreu vosaltres, oi? Sí. Ja m'ho pensava quan hi vaig trobar aquest pergamí. Yui, què són aquestes ferides? Gràcies, per fi te n'has adonat. Yui. Per ara serà millor que no vagis a l'institut fins que sapiguem qui és realment aquest rei Shikio. Té raó, Miaka. Demà aniré amb en Keisuke a investigar. Sí. Ja sé que els hi he promès, però he posat en perill la vida de la Yui. Estic segura que en Ren està al darrere de la Kyoko i els altres. Miaka? Ah! Es pot saber què fas? Va, anem. Kyoko! Per què? Tots es comporten com sempre. I aquell I en Ren no ha vingut? no hi és. Tant de bo no vingués mai més. Hola, aquí la família Yuki. Ei, no intentis penjar el telèfon. No hi ha res que faci més angúnia que un missatge en blanc al contestador. És a dir que deixa'm un missatge després del senyal, entesos? Ja hi som. Ha tornat a sortir el contestador amb el missatge idiota d'en Keisuke. Escolta, no cal que et passis tant. On deu ser la Miaka? Ostres, t'hi hauries d'haver fixat més aquest matí abans de venir. Ara mateix vaig a veure si la... Entesos. Jo aniré a buscar la Yui. Entesos. Bé, doncs jo aniré a comprar cerveses. Taka. Eh? Soc la Misu Kamishiro. No ens han presentat, però des d'ahir formo part del vostre grup d'investigació. Ah, ja m'ho havien dit, molt de gust. Però ara tinc pressa, ja ens veurem. Estàs bé? Què et passa? Que no trobes bé? Sí, em sap greu. Misu. Kyoko, fins demà. Un moment. Potser abans hauràs de llegir el que han escrit a la pissarra. Que mori la Miaka. Kyoko! De debò et trobes bé? Sí, ja em trobo millor. Perdona'm, amb la pressa que tenies. No cal que et preocupis per això, ara. Deus estar amoïnat per la Miaka. Perdona'm. T'he mossegat massa fort. Se t'ha dormit? No et preocupis. Al cap d'una estona et passarà. Espero que no facis gaire tard. Miaka... Escolta, hem portat la Miaka Yuki. Poca vergonya! Què hi trobes de divertit a manipular els altres? No ho diguis mai més, això, entesos?
Per què creus que has pogut tenir un dia tranquil a l'institut? Ha estat gràcies a la meva generositat. Em feies llàstima perquè ara et toca saltar. D'aquest edifici, el comportament imprevisible d'un estudiant de secundària. No va poder suportar el buit que sentia després de fer els exàmens, d'accés a la universitat, o potser els companys li feien la vida impossible. La gent s'ho passarà d'allò més bé fent suposicions. Malvat! Ets un dimoni disfressat d'home! Malvat! Disfressat d'home? I què? És que els homes són tan importants? Conec molt bé com n'arriben a ser de ximples, covards i mesquins. Sols no podeu fer res. Però quan us uniu en grup, ataqueu sense cap mena de mirament aquell que és diferent de vosaltres. Acorraleu escopint, insults i paraules humiliants. No us heu parat a pensar ni un moment en els sentiments de la víctima. Si jo sóc malvat, ells també ho són. Es deixen manipular fàcilment i després fan com si no hagués passat res. Passi el que passi, continuaran amb les seves vides com si res. Això no és veritat. Jo sé del cert que existeix la bondat dins el cor. I el valor. La capacitat d'estimar les persones. La capacitat d'estimar. Esclar, nosaltres també. Què et pensaves? Serà divertit. Deixa'm-ho provar un moment. No puc mirar-li als ulls. No puc. Faré que et separis d'ell. No puc. De totes maneres desapareixerà per sempre. No. Però a canvi faré que t'enamoris de mi. No vull. Ajuda'm. Ajuda'm. Taka! No sé fins on arriba el teu poder, però no veig que sigui gran cosa. Taka! Ja ha passat tot. T'he vingut a buscar, Miyaka. Ostres! M'he carregat el para-xocs, ja hi tornem a ser. L'edifici és cap a l'esquerra. Entesos! Taka! Agafa això! Ho sabies, això, Miyaka? El mot Suzaku es compon de dos caràcters. Un vol dir mascle i l'altre femella. Junts signifiquen fènix. El fènix es crema ell mateix entre les flames i reneix de les seves cendres per viure eternament. És el símbol de l'amor autèntic, d'aquells que estan units per sempre. Això deu voler dir que la font de la força de Suzaku és l'amor, suposo. El pergamí. Taka! Aquesta llum és la de l'altra vegada. Miyaka. No crec que s'hagi mort per una cosa així. Però si tenim aquest pergamí, segurament nosaltres també podrem continuar lluitant. Sí. La Miyaka i en Taka deuen haver marxat. Sí, a buscar la quarta bola. Que bé! Ja et tinc! Ostres, bona parada. En Tamahome també ha tornat. Això és... Miyaka, m'alegro de veure't. Hotohori! Amics! Xxt, no cridis. Estàvem a punt d'entrar robant aquesta casa. Entrar a la meva pròpia casa. Quina estupidesa, oi?
Et refereixes a casa teva, Noriko? I dius que hi voleu entrar a robar? Noriko, i tu també, Chiriko! Cap aquí. Ja ha passat una setmana des de llavors. Que tens alguna cosa a dir? De qui et penses que són les boles que busquem, Que ja heu trobat la pedra de la Noriko? De fet, Perdona'm, Miyaka, però és que el meu germà gran... Quan era un nen vaig perdre la meva germana. I ara en Ryuen, el meu germà petit. La gent deia que va morir com un veritable heroi de guerra, però encara ara reposa en aquell prat nevat. Al principi, en Roku ens va permetre que entréssim a pregar per la seva ànima, però en Tatsuki... Què volies que fes? L'ambient era molt tens i en veure aquelles ganyotes no em vaig poder contenir. És que de sobte em vaig adonar que era casa meva. Vaig voler mirar i tots estàveu amb unes cares molt serioses resant per mi. Em va fer tanta il·lusió i em vaig posar tan contenta que no me'n vaig poder estar. Vaja, has aconseguit causar-li una mala impressió. Es pot saber per què em mires així? I què ha passat amb la pedra? La té la Roku? No, és aquí. Això és una bola de quars. Quan era petit era com un tresor per mi. Li diuen la pedra de l'eternitat perquè es creu que les ànimes dels morts tornen per reposar eternament. Vaig trobar estrany que hagués canviat de color, però resulta que la bola dels records s'hi havia ficat a dins. Va ser una imprudència. No hauríem d'haver intentat trencar la bola i emportar-nos-la allà. Pareu de xerrar. Què preteneu? Això és un record d'en Ryuen, el germà que ja no tornarà mai. Les 7 constel·lacions no podeu respectar ni tan sols això? És que voleu prendre fins i tot l'únic que em queda d'ell? No en teniu prou havent mort en Ryuen? Ostres, quin germà. És un ximple. Entenc molt bé com se sent en Rokuo. Però ara en Tamahome necessita la pedra, de debò. tens tota la raó. Si no ens espavilem de seguida, en Tamahome podria desaparèixer per sempre. Tatsuki, per mi no us amoïneu. N'estàs segura? Sí, n'estic segura. El meu germà no canviarà mai. Des que era un marrec sempre ha sigut un ploramiques, un covard. Els altres nens li feien la guitza. I jo sempre l'havia de defensar. Fes el que fes, sempre em demanava ajuda. Ja han passat gairebé 3 anys. Ha de superar la meva mort d'una vegada. Ja li toca. Ara el més important és la bola d'en Tamahome. Noriko. Som-hi! Miyaka, sisplau, dóna-li la bola de quarts a en Tama. Vinga, afanya't! Que vols tornar-me a socarrimar? Agafa la bola de quarts d'una vegada, idiota! Taka! Ren, ja no ens podrà tornar a jutjar mai més ningú. Ningú. Tamahome! Què passa? El dimoni s'ha ficat a dins d'en Tama? Taka! No t'hi acostis! Tu no el pots tocar, Miyaka! Sí. Aquesta és una força ben diferent a la de Suzaku. Li han tirat alguna cosa més que un simple encanteri. He introduït un paràsit demoníac a dins del seu cos. Algú em pot explicar què és el que passa aquí? Però què era aquell monstre? Ja hi som tots. Em sap greu. Acabaré amb ell quan li hagi donat més energia a en Ren. A Mutenko. Està bé.